Hola, bon dia. Doncs avui comentarem una pel·lícula i és una pel·lícula que tindrà molta anomenada. Suposo que en tindrà molta perquè tot just s'acaba d'estrenar i ja l'han posada pels núvols. Per aquells que vulguin veure la pel·lícula, que la pel·lícula és Fragmentos de Mujer, no sé si la doblaran al català, doncs, si no volen saber de què va ni volen saber com acaba, millor que marxin, perquè avui els faré spoiler, vull dir, perquè la pel·lícula l'he trobada infame, vull dir, l'he trobada a pesar de tots els que estan dient i a pesar de que vulguin fer-la passar per una pel·lícula feminista, sensible, doncs, per justificar que l'he trobada infame, hauré d'explicar doncs, moltes coses inherents a la pel·lícula. Per tant, si vostè és dels que són, si vostès són dels que dels i les que volen anar al cinema i trobar-se amb la sorpresa, doncs ja els dic, millor que pleguin, que pleguin d'aquest vídeo. Bé, Fragmentos de Mujer és una noia, una noia casada, un matrimoni, que està esperant el seu primer fill. En el moment del part, les coses es compliquen, i la criatura, quan neix, viu molt un segon, vull dir, uns minuts, vull dir, no viu gaire. I tots els esforços que té la llevadora per fer-la reviure, doncs la nena finalment mor, la bebè finalment mor, o la nadó finalment mor. Bé, aleshores, els dic lo de la bebè perquè aquí l'han traduït així. No la nena, o no l'han traduït d'aquesta manera. Aleshores, aquest matrimoni, doncs, ella, sobretot, doncs, li costa molt de superar aquesta pèrdua. Demanden a la llevadora, per negligència, i en acabat, doncs, hi ha una mena de, com diria, de remissió, de redimir alguna cosa i finalment doncs, tot acaba, diguem-ne, bé. Que no acaba massa bé, però acaba bé. Acaba bé per qui vulgui veure que acaba bé, perquè per mi tot és és una pel·lícula que jo no me l'estava mirant i pensava com és possible que aquesta pel·lícula ningú digui, hagi fet cap comentari d'aquestes coses que són gairebé evidents. Aleshores tenim uns personatges. Els personatges, doncs, resulta que el marit, doncs, que doncs, tota una primera part fins que arriba la criatura mor, doncs és un noi, diguem-ne, normal, un senyor jove, diguem-ne, que deu tenir uns 30 i pico d'anys, que també està molt il·lusionat a tenir aquesta criatura i que en el moment del part, perquè ells decideixen, sobretot ella, la protagonista, decideix tenir la seva criatura a casa, no vol anar a l'hospital. Aleshores, tot aquest moment, des de que se'l veu que és un home doncs, que està il·lusionat a tenir aquesta criatura, que quan arriba el moment del pare és un marit atent, que li diu, doncs, fem això, fem allò, truca a la llevadora, aquella llevadora que teníem prevista no pot venir perquè està en una altra part, ve una altra llevadora, que és la que després demanden, que fa tots els possibles, que tu veus que aquesta llevadora doncs, està fent les coses convençuda d'allò que està fent, però que les coses, malauradament, no venen com han de venir, que és bé, a vegades un part doncs, sembla que hagi de venir molt bé i a vegades doncs, les coses es compliquen i no és culpa de ningú. Vull dir, a vegades doncs, passen. Vull dir. Bé, aleshores fins aquí doncs, ens trobem aquest marit. Vull dir, aquest marit que en cap moment tu fas sospitar que no sigui una persona, diguem-ne, adequada. Llavors hi ha la mare d'ella. La mare d'ella no és que sigui una persona invasora, és el que segueix a la invasió.
Vull dir, és d'aquelles persones que, a més, no li agrada el seu gendre, no es pren la molèstia de dissimular-ho, i després els explicaré què passa amb aquesta senyora i amb el seu gendre. I aleshores, vull dir, doncs, aquesta senyora és invasiva, ho vol governar tot, li diu a la seva filla, bé, en definitiva, que és una d'aquelles mares que no agrada, i que no et cau bé d'entrada, no? I aleshores passa que la criatura mor, i aquest procés, que seria el dol de la jove mare, doncs, bueno, és un dol comprensible. Doncs, te n'esperes la primera criatura amb molta il·lusió, resulta que la teva criatura neix i no viu ni 5 minuts, per dir-ho d'alguna manera, però té temps de viure, diguem-ho així, no? I entre aquest fragment de temps, el marit fa unes fotografies de contents que estan per veure com ha anat el part, la criatura, com acaba de néixer. Per tant, va. Aleshores, aquest dol que ella està passant, comprensible i tal, doncs tot d'una se'ns desenvolupa un marit que dius, escolta'm, això no m'ho havies explicat abans. Un marit que gairebé que la vol violar perquè té un desig sexual i que, clar, ella no té ganes, però llavors ell se li desperta tot un d'allò, hi ha una escena que gairebé la vol violar, que tal, que qual. Després se'ns mostra un marit que, a més, vull dir, com a conseqüència d'això, doncs és infidel a la seva dona, i que, a més de tot això, doncs hi ha el colmo de que a mi m'ha semblat una cosa d'allò més classista, d'allò més que jo he pensat, bueno, però ja, en fi, els ho explico. Arran de tot això, doncs la mare intervé, perquè llavors se'ns descobreix aquest marit com si ja hagués tingut problemes anteriorment, problemes amb l'alcohol. Hem de dir que aquest marit no és universitari. És un encarregat d'una obra, que a més és encarregat d'una obra que estan fent un pont. Però és, diguem-ne, doncs és un encarregat, però que no ha passat per la universitat, el qual no vol dir res. Però bueno, a la pel·lícula sí vol dir que aquí està. Aleshores, arriba que entre tot aquest, diguem-ne, procés que té la noia aquesta de dol, aleshores, doncs, és un dol llarg. Bueno, està bé, vull dir, és un dol llarg, però clar, llavors se'ns mostra aquest marit, de tot d'una se'ns descobreix un marit que a nosaltres no se'ns havia mostrat anteriorment, ni se'ns havien donat inicis de que les coses aquest marit pogués ser així. Però el més greu és quan la mare vol intervenir amb aquest, a fi de bé, diguem-ho així, el que fa és subornar el gendre. El que fa és subornar el gendre. En una escena que estan tots dos, ell li diu, jo no t'he agradat mai. I ella li diu, no, no m'has agradat mai. I ell diu, bueno, diu, perquè no he anat a la universitat, perquè no era, perquè representa que la mare, doncs, esclar, viu en una casa de 3 pisos, bueno, vull dir, una família d'ell acomodada, i ell, doncs, és un treballador que es pot guanyar bé la vida, però no. I diu, no, no t'agrado perquè jo no és el que volies per la teva filla, no he anat a la universitat, no he anat a això i tal. I llavors ella li diu, li fa un xec, i li diu, vull que te'n vagis i vull que te n'asseguris de que la meva filla estigui segura de que tu no tornaràs. I ell es deixa subornar. I tu diràs, bueno, vostès diran, bueno, però llavors, i dius, és que el missatge és de dir, com no és universitari, com no té estudis, doncs no, és insensible al dolor de la seva dona. Com no és universitari, és susceptible de ser subornat. Com no és universitari, doncs no li dol la pèrdua d'aquesta filla. I dius, com? Què m'està dient?
que perquè sigui una persona no universitària no té cap mena de sentiments, no pot estar d'algú. Com no és universitari, doncs li és infidel a la seva dona. Com no és universitari, ni té estudis i no és el que li agradava a la seva dona, a la seva sogra, doncs resulta que al final doncs, és un carallot, un poca solta i un mig violador de la seva dona, que no respecta el dol de la seva dona. Bé, això ja em va... perquè no ens avisa. Si... I vostès diran, bueno, i què té de dolent? Miri, si la pel·lícula hagués anat de maltractament, jo potser hagués entès que aquest personatge acabés sent un personatge molt antipàtic. Però és que no és això el que se'ns mostra. Primer se'ns mostra un marit solícit i un home que està molt content de tenir la seva primera criatura. I que després, vull dir, el que fa... ni ser el director, mirin vostès, ni el director o si és directora. El que fa és, perquè aquesta mare, donar-li més rellevància al dol d'aquesta mare, vull dir, és posar tots els personatges col·laterals en una situació bastant deplorable. Perquè la mare doncs, fa aquest, té aquest comportament de subornar amb el seu gendre i aquest, llavors aquest gendre que ja ha sigut infidel i gaire, bueno, que ha sigut el pitjor de lo pitjor, accepta aquest suborn i marxa. I marxa sense... I llavors dius, què m'estan dient? Què em vol explicar? Que per valorar el dolor d'aquesta mare, tota la resta de personatges han de ser nefastes? I han de ser poc agradables, però no acaba aquí la cosa. Aquesta mare que és intrusiva, que no, aleshores, vull dir, la redimeix el director, la directora, és que no m'interessa ni saber qui és, perquè m'ha semblat, per redimir aquesta dona, que és poc redimible, que és poc edificant, aleshores el que fa és donar-li un principi, una cosa molt petita d'Alzheimer. De no recordar-se què és el que ha demanat per berenar, de no recordar-se de coses molt petites, però que ja tu et fa suposar que aquella dona ja té una mena de principi d'Alzheimer i amb això vol redimir aquell personatge. I dius, escolti'm, aquest personatge serà la mare, serà el que vostès vulguin, però aquesta persona, escolti'm, per molt... I llavors la filla... doncs, és clar, mostra una certa comprensió cap a aquesta mare que comença a tenir aquest principi de se li suposa que tindrà, que derivarà en un Alzheimer. De debò, ja sé que tindrà molt èxit. Pensin que m'ho he rumiat molt abans de fer aquest comentari, perquè pensava, no deixes de fer publicitat a una pel·lícula que realment és nefasta. Ah, perdoni, és que m'oblidava, perquè entremig hi ha aquell punt que tenen totes les pel·lícules fetes a Hollywood. Nova York és una altra història. Les pel·lícules que es fan a Nova York són una altra història. Però totes aquestes pel·lícules sortides de la indústria de Hollywood sempre han de tenir aquell moment de superació personal. O sigui, tothom en el món ha de tenir un moment de superació personal. I aquest moment de superació personal li toca fer-lo a la mare, l'actriu que fa de mare, evidentment. Llavors li explica a la seva filla que ella també estava a punt quan va néixer de morir i que la seva mare no sé què, no sé quantos, i jo llavors vaig aixecar el cap i vaig plorar. I, bueno, no els explico tota l'escena, però això tan avorrit, tan cansat, tan de dius, escolti, doncs la gent superarà o no superarà. Vull dir, no sé si la gent té capacitat per ser tan... Però quan ets un bebè no sé si tens capacitat de sobreviure, de fer tot això, vull dir, que és el que diu la mare, que ella tenia ganes de viure encara que hagués sortit en aquell moment i dius, bueno, doncs mira, tu tenies ganes de viure, la teva neta va morir perquè no en deuria tenir gaires. Què és això? O sigui, la mare li explica una història de quan ella neix, que neix amb dificultats i que el metge, que acabada de néixer, la vol, li diu que no viurà, li diu, no, aquesta nena, o sigui, que la pròpia mare no viurà, i resulta que ella té afany de... I la filla, que té una nena i se li mor al cap de 5 minuts, és com si digués, o sigui, tu vas tenir ganes de viure i la teva neta no. No sé si m'explico prou bé. Vull dir, en fi, que tenen sempre aquestes escenes
que t'has de superar, que si no et superes ets un fracàs, que si llavors aquest moment de baveig d'explicar una vida personal, que sempre són desgràcies i sempre són... I, bueno, mirin, jo què vol que volen que els digui? Jo, si vostès veuen pel·lícules de la indústria de Hollywood, doncs ja sabran de què els parlo. Però, a més, aleshores, ve l'actriu principal, que és em sembla que es diu Jessica Kirby, que tothom l'està posant, que si és una actriu que té un gran paper, miri, la Jessica Kirby, i això ara em poso a pitonissa i vostès doncs diran, apa, que també, doncs la Jessica Kirby ha tingut la sort de que li donessin un paper que li permet lluir en determinats moments, l'escena del parc, però per la resta és una actriu com n'hi ha tantes. És una actriu com moltes actrius joves comencen amb un bon paper i després, com no tenen... sí, són actrius com moltes. I si no ets una bona una actriu sensacional, doncs acabes fent pel·lícules i papers que irrellevants, com els hi han passat a moltes i a moltes. Això, dius, només passa amb les dones? No, també passa amb els homes, en menor quantitat, però també passa amb els homes, perquè hi ha molts actors que també s'acaben diluint en moltes pel·lícules que no valen la pena. Aquí el protagonista masculí, que és aquest marit que es deixa subornar, ho fa a l'actor Shia LaBeouf, que doncs no és la seva millor interpretació, perquè aquest actor ho pot fer molt millor, i el que passa que suposo que també n'està una mica fart de que li donin segons quins papers. No, sempre em dóna la sensació de que és un actor que no s'ho acaba de prendre mai seriosament, però més aviat perquè és un molt bon actor, jo l'he vist amb interpretacions molt bones, i que en canvi li acaben oferint papers que suposo que ha de sobreviure, està clar, a part de la seva vida personal, que això a nosaltres ens interessa ben poc. La que fa de mare és una actriu ja molt veterana, que és l'Ellen Burstyn, i que, bé, doncs, mirin, va tenir, bueno, és una bona actriu, però, vaja, aquí és bona actriu, però fa el que, aviam, fa el que li manen, vull dir, no, res de l'altre món, tampoc. Però també és una pel·lícula que tindrà molt èxit. Una de les coses que també m'oblidava de comentar, aquest vídeo és una mica llarg, però bé, per justificar que per què trobo que és una pel·lícula abominable, bé que ho haig de dir. És que he llegit pensant que potser jo, doncs no es pensin que jo sempre me'n refio del que penso, a vegades penso que puc estar equivocada. Vull dir, de fet, ho penso moltes vegades i ho penso gairebé sempre. Llavors m'he anat a llegir llibres de cinema i revistes de cinema i me les llegeixo sempre, però aquesta vegada he anat directament a veure què deien de Fragmentos de Mujer. I m'ha sorprès que dos comentaristes, que se suposa que no són el mateix, vull dir, diuen dues coses, sobretot diuen una cosa que dius, bueno, això deu ser el mateix en variacions, perquè el que diuen és que el matrimoni aquest passa per aquestes eventualitats de tenir, bueno, una tragèdia, de que tenen una filla i se'ls mor al cap d'un moment, i aleshores tots dos diuen que potser era un matrimoni que no estava prou ben consolidat. I dius, aviam, a vegades els matrimonis estan ben consolidats, però passa un trasbals que allò, doncs, potser doncs, no tothom ho viu de la mateixa manera. No perquè el matrimoni no se sustentés, no estigués ben sustentat, sinó perquè moltes vegades les persones, sortosament, els matrimonis, una persona, cadascun és com és, i no són persones, no han de ser, no han d'anar a l'uníson amb tot. I a vegades doncs, aquestes coses doncs, més aviat desuneixen, com moltes vegades que diuen que els fills uneixen i a vegades el que fan és desunir. Aviam, és que totes aquestes coses llagrimoses, els fills, els pares, tant, dels quals són tan amics, els agraden tant a la indústria de Hollywood i tal, i a més t'ho venen com si allò... I a més el que és pitjor és que la gent els hi compra, que per això tindrà tant èxit. Aquesta actriu, la Jessica Kirby, ja diu que es postula per guanyar no sé quants premis i no sé quantes coses. Bé, jo com això dels premis no els segueixo gaire, tampoc ho sé, perquè jo fa molts anys que ja vaig decidir que... Ja en vam parlar un dia de la crítica, que vaig decidir que tot això,
canviaria més del meu criteri, encara de vegades encara caic amb el perill, amb el parany d'anar a consultar algun crític. I vaig, em trobo amb aquesta sorpresa de que tots dos diuen el mateix. El qual em fa pensar que aquests dos crítics, que si realment pensen que els matrimonis, vull dir, no, que aquest matrimoni no està ben consolidat, vull dir, és perquè deuen pensar que els matrimonis han de durar tota la vida. O sigui, imaginin-se que tu tens que tu estàs llegint un crític que t'està dient això i llavors el que t'està transmetent és de dir és que els matrimonis han de durar tota la vida. Doncs duren tota la vida o no, o no, o sí. Vull dir que no, això és un meló que no... Que, aviam, un meló que tu tastes i que després a lo millor doncs es fa ranci. Vull dir que, en fi, no us vull entretenir més. Jo penso que ha quedat prou clar el que jo he vist a la pel·lícula, el que m'ha semblat, i que, miri, si volen veure el que és el dolor d'un pare que perd el seu fill, d'un pare que perd el seu fill, hi ha una pel·lícula del Nanni Moretti, que em sembla que es diu L'habitació de l'hijo, una cosa molt semblant, que allà veuran com un pare també pot passar el dol. I perquè el dol d'una dona que perd la seva filla, sobretot totes les dones, podem entendre que és un dol que no se'n va mai. Però que això no vol dir que les úniques que tinguem la potestat de passar un dol siguem les dones. Un pare que també espera amb molta alegria la vinguda del primer fill, també pot passar el seu dol, a la seva manera, com sigui, però no és de rebut que et presentin un personatge com aquest i que la pel·lícula el que vulgui és passar per versemblant i que ens mostri aquests personatges que arriben a ser realment molt odiosos. Vull dir que, bueno, si això el que volien era fer una pel·lícula feminista, li ha fet molt mal. Bueno, a mi m'ho sembla, eh? Perquè potser jo tinc una visió del que és el feminisme d'un altre caire. Vull dir que per mi és una altra cosa que anar fent aquestes pel·lículetes que no ajuden gens. Bé, ara sí, ja em retiro, ja els he dit el que els volia dir. Com sempre, moltes gràcies per ser-hi, a reveure, fins aviat, i estiguin bons i siguin bonets. O a l'inrevés, siguin bons i estiguin bonets. Fins aviat.